Noves notícies del conflicte bèl·lic al Pakistan. Aquesta matinada, els rebels insurgents han atemptat contra un hospital i han mort més de 600 persones, en la seva majoria muajirs urdus. Milers de pakistanesos estan fugint del país i s'acumulen a la frontera turca, tot esperant que la Unió Europea els aculla en qualitat de refugiats. Precisament aquests dies, els principals mandataris europeus estan reunits a la ciutat alemanya de Düsseldorf per negociar. El violento atentado se ha producido en el ala infantil del Hospital Patel de Karachi, por lo que la mayoría de las víctimas han sido niños y niñas que en muchos casos se encontraban ingresados por daños ya producidos por la guerra. El atentado ha sido reivindicado por una de las facciones en el territorio de Nación Islámica, quienes refugiats. Les xarxes socials també s'han inundat de missatges de suport a les víctimes i de solidaritat amb els supervivents i la població pakistanesa. El hashtag Save Pakistan ha esdevingut trending topic mundial només unes hores després de l'atemptat. Xics, apropeu-se una miqueta. Molt bé, 3, 2, 1, va, foto. Va, Laia, deixa el mòbil ja, que comencem la classe. Sí, ja vaig. Bon dia, així està Sumaila, que acaba d'arribar a l'institut des del Pakistan. Espera que la colliu bé. These are your classmates. Have a nice day. Shukriya. Thanks. Ok, Sumaila, take a seat. Hugo, espera, un moment. ¿Podrías acompañar a Sumaila con ese instituto? शुक्रिया, आपने मुझे स्कूल दिखाने की फिक्र की है. Eso va a ser más difícil del que pensaba. No dos entrepà, però un tros. शुक्रिया. ये तो हलाल नहीं है. Damunt que li dones te'l tira. Serà imbècil, tio.
Un nou amic! पागल आप क्या कर रहे हैं? No bonito per de ja, सॉरी, वैसे मुझे आदत नहीं कि कोई मुझे छेड़े. Jo ja passé de ja, Normal, tio, és que no fem res bé.